que jo sempre he dit, és que som uns apassionats del poble, perquè aquí som de sempre. Vull dir, som gent del poble, hi hem nascut o no hi hem nascut al poble, i quan diem del poble és perquè el gener, el febrer, el març, l'abril, el maig, el juny, el juliol, l'agost, el setembre, l'octubre, novembre, desembre, estem aquí. La primera setmana, la segona, la tercera, la quarta. Des de les 7 del matí fins a les 12 de la nit. Estem aquí amb una entitat, amb l'altra. Estem fent poble, anant a les botigues del poble. I en aquells moments les polítiques de joventut eren molt importants. Tots els regidors, regidores, a través de l'oficina del Pla Jove, ens anaven a ensenyar altres experiències de polítiques de joventut, i va ser a Sevilla que, bueno, ens coneixem abans, però allà vam començar a parlar, rebujito per arriba, rebujito per abajo, i allò, el socialismo de amistad, i llavors allà, doncs sí, vaig començar a conèixer una dona que ara fa molt de boig veure't, que lideres quatre mandats que farà a Castellbell i la Vila. I això vol dir que representa molt el que els socialistes i les socialistes volem, no? Gent compromesa amb el poble. Això no és fàcil, perquè la gent que es compromet amb el seu poble i es compromet amb una ideologia política i és socialista i s'estima el que fa, li dedica molt de temps. I això de vegades porta també moltes renúncies, no? Però quan un es dedica a la política local, sap que això va així. Hem volgut fer una llista amb ànima, amb sentiment, amb estima per aquest poble. No, que no vull retreure res, perquè cadascú fa el que pot fer i més, n'estic segura. Però nosaltres ens esforcem, fem les renúncies del dia a dia, no fem una renúncia cada 4 anys. És a dir, ara venen eleccions i ara comencem a omplir el Facebook de crítiques, a fer fotos, a fer atacs personals contra la candidata i alguns candidats, a fer aquesta política destructiva. Nosaltres no som de fer política destructiva. Som gent que volem el poble unit, sense fer diferències, independentment de com pensi. Volem estar al costat de les entitats, que tot i les mancances i els recursos que tenim, que som un poble de 4.000 habitants i ens arriba pel que ens arriba,